el govern central ha autoritzat via decret llei que les empreses concessionàries, en aquest cas de les autopistes, puguen tindre un procediment de compensació pels danys soferts a conseqüència d'aquest període de confinament del Covid. Des d'Esquerra Republicana volem dir que ens oposem a que tinguin aquesta compensació, sigui allargant el període de concessió, que com ja sabem acabaria el 30 d'agost del 21, per tant, o bé allargant el període de concessió o bé autoritzant a un augment de les tarifes. Pensem que no procedeix ni una cosa ni l'altra, no podem obviar que l'AP7, per exemple, és una de les autopistes més rendibles que han sortit, concretament, per exemple, el tram Martorell, que va entre Martorell i Molins de Rei. S'estima que s'ha pagat 80 vegades la inversió inicial i, per tant, les tarifes que hi ha ara superen en escreix el que és les despeses del manteniment i el que hauria de ser un lucre empresarial raonable. Per tant, entenem que durant tota la història d'aquesta concessió hi ha tingut un trànsit superior a les expectatives inicials i, per tant, el fet que ara hi ha hagut 3 mesos d'un trànsit inferior no ha de justificar ni augmentar tarifes ni allargar la concessió. I, per tant, esperem que per l'1 de setembre de l'any 2021 ja pugui revertir, igual que ha fet el primer tram, i tant aquest tram de la AP7 com la AP2 ja puguen tornar a ser gratuïtes.